Per encetar la temporada turística, el Regne Unit posa nous límits al cost de les reclamacions per lluitar contra les denúncies falses de malalties de turistes. Això després de l'escàndol que va esclatar aquest hivern a les illes i altres indrets turístics de l'Estat. El govern britànic vol que les mesures estiguin en ple funcionament abans de començar la temporada turística. Avui, via comunicat, l'ambaixada britànica ho ha fet saber a Espanya, el país més visitat pels seus ciutadans. El principal objectiu és fixar els costos legals que es poden reclamar per malalties incubades durant les vacances. Fins ara hi havia un buit legal que pensen que havia fet que es disparassin les reclamacions. Ara els turoperadors només hauran de desemborsar les despeses establertes en funció de la quantia de la reclamació i de la durada del procés judicial. La part a abonar pels empresaris turístics s'havien disparat fins a tal punt que optaven per pactar fora de la via judicial. A més, Theresa May acaba d'aprovar un nou codi de responsabilitat civil que inclou mesures per reduir el nombre de reclamacions per esquin cervical i que permet reduir les primes a les asseguradores.